Hola a tots. Ara estic a dins del cotxe i avui volia parlar una mica de català perquè un mes abans et dic que faria un vídeo en català després d'un mes. Jo volia fer aquest vídeo, però no he tingut bastant de temps. Doncs ara lo faré. Um, doncs m'agrada molt el català, com sempre. És una llengua molt interessant. El que m'agrada més és que quan hi ha persones que parlen castellà i català, és molt... És, no, no, no. Quan, quan hi ha algú que parla castellà, uh, per a mi és alguna cosa molt normal, perquè conec molta gent espanyol. Però quan coneix uh, una persona que parla català també, és molt interessant, perquè no hi ha moltes catalanes aquí en Canadà. Doncs, quan es pot parlar català, és algo especial, perquè és com només les dues persones tenen aquest llengua, perquè les altres no parlen català, doncs normalment. Doncs m'agrada molt, és molt interessant. I també, doncs jo crec que la meva català és millor ara que el vídeo d'abans. Doncs espero, no sé, però espero. I tinc ganes d'aprendre català una més i després, no sé, tinc ganes d'aprendre el danès perquè em sembla molt interessant també. I, no sé, aquest, això és la meva català ara. Um, és, ara no parlo català tan bé que volia, perquè normalment quan estic quan estic aprenent una llengua, hi ha molta gent amb qui ho puc parlar. Però en català no hi ha molta gent català aquí. Doncs és molt difícil parlar català. Eu, cada dia eu llegeixo els meus llibres catalanes, però no puc parlar. I parlar és molt important quan es vol aprendre una nova llengua. Doncs espero que el mes que ve eu puc parlar més català, perquè aniré a llegir molt català, com sempre, però tinc moltes ganes de practicar més català parlat, perquè ho necessito. Doncs crec que és tot i moltes gràcies per a veure la meva vídeo i crec que faré altre vídeo després d'un mes. Sí, moltes gràcies i adeu.